Aquesta tècnica són per pacients que tenen tumors situats, diguéssim, a la part central de la base del crani, però una miqueta més lateral. Bàsicament, el que busquem és accedir a una zona del cervell que abans fèiem tradicionalment per una craniotomia, és a dir, a través del cervell. Aquest cop ho fem a través de l'ull, amb una petita incisió, desplacem l'ull cap a dintre i llavors amb aquest espai que tenim entre l'ull i la cara externa de l'òrbita accedim en el cervell. Els principals beneficis és que bàsicament ens estalviem una craniotomia. La incisió és una incisió molt petita, d'un centímetre, que no deixa cap tipus d'efecte estètic, i llavors el malalt bàsicament té un postoperatori molt millor i en 24-48 hores pot marxar cap a casa. Realment aquesta tècnica és una demostració de que això és un treball amb equip. Per què? Amb aquesta cirurgia intervenen oftalmòlegs, és molt important, intervenen a vegades quan fem abordatges combinats entre el nas i l'ull, intervenen otorrinos, intervenen neurofisiòlegs que ens ajuden a valorar com estan els nervis en cada moment i anestesistes. Aquesta tècnica és un exemple d'innovació del que fem aquí a l'Hospital Clínic. De fet, nosaltres aquesta tècnica l'hem creat a partir de beques, de la beca de la Fundació de Marató de TV3 i de la beca FIS de l'Estat Espanyol. Bàsicament el que fem és, primer, treballar amb aquestes vies a nivell del laboratori de neuroanatomia i posteriorment ho traslladem a, diguéssim, a nivell del malalt.